Quin model HS221 comprar? El sistema electrofísic HS221 transmet per les parets i terres unes ones innòcues de molt baixa freqüència. Per això, l'HS221 classifica la seva potència segons els metres quadrats a protegir de la humitat per capil·laritat de la seva planta baixa o soterrani. Aquesta taula permet triar el model adequat depenent dels metres quadrats exposats en la segona columna. Per a una superfície entre dues de les exposades, cal triar el model que cobreix més superfície. Per exemple, per a una planta baixa de 80 metres quadrats, s'ha de triar l'HS221A, que cobreix fins a 100 metres quadrats. És sempre més econòmic i eficaç triar un equip que cobreixi tota la superfície que dos de menor potència, que a més poden interferir entre si. Si té humitats per capil·laritat en el soterrani i en la planta, posant l'HS221 adequat per al soterrani en una paret de sustentació comuna a les dues plantes, també li assecarà la planta baixa. Existeix un nou desenvolupament, que és el model HS221 Pro Plus, amb les mateixes potències que el model HS221, que a més de secar, mesura la humitat relativa de la paret i amb una aplicació de mòbil gratuïta pot anar registrant el procés de secat.